Pues el lema de la campaña del Día Mundial de la Seguridad del Paciente es medicación sin daño. Y para farmacia, la seguridad del paciente es prevenir esos daños evitables a través de procesos seguros y controlados de almacenamiento, prescripción, dispensación y administración del medicamento. Pues para nosotros la seguridad del paciente es adaptar y preparar su dieta acorde a sus necesidades. Doncs per nosaltres la seguretat del pacient és, per exemple, fer una bona identificació activa del pacient, saber que sempre el pacient que estem portant és el correcte, és el que ens han demanat. Para mi departamento es garantizar el orden y la desinfección de todas las áreas del hospital. Para nosotros la seguridad del paciente sobre todo también es obtener una imagen de calidad utilizando la menor radiación posible. Para el departamento de admisiones, la seguridad del paciente es garantizar una correcta recogida de todos sus datos y proceder a su identificación. Para mí, la seguretat del pacient es implicar els propis pacients en les seves cures. Aviam, la seguretat del pacient per nosaltres se suposa que seria un dels objectius principals de la feina de manteniment. Sigui manteniment preventiu o correctiu. És mantenir les instal·lacions en el millor estat possible. Doncs per nosaltres és que tot l'instrumental que es necessita per una cirurgia passi per tots els processos correctes de rentat i esterilització abans que aquest instrumental arribi al pacient. Per mi la seguretat del pacient és tenir l'habilitat de reconèixer que ens podem equivocar i crear l'espai de diàleg per poder aprendre tots d'aquests errors i millorar l'assistència que donem als nostres pacients. La seguretat del pacient és evitar tot el dany previsible que se li pugui fer al pacient durant la seva assistència sanitària. Des del punt de vista de la infermera de seguretat, el meu objectiu és crear una cultura de seguretat dintre del que és l'Hospital Universitari de Sants.